Pot semblar inexplicable que entre tots aquests pisos hi hagi de buits, uns que es lloguen, altres en venda, i que mentrestant els bancs continuen desnonant a gent degut a deutes que no poden pagar. Hi ha moltíssimes històries de persones que s'han quedat sense feina per la crisi i finalment han acabat sense llar, ja que no poden fer front a la hipoteca. El resultat d'aquest fet és persones sense casa i cases sense persones. Aquesta situació tan surrealista porta a crear associacions com les plataformes d'afectats per la hipoteca. El desnonament diari de 232 famílies arreu de l'estat espanyol porta que a la plataforma de Cerdanyola i Ripollet arriben unes 2 famílies noves cada setmana, cadascuna amb els seus problemes concrets. Així, analitzen el seu problema i comencen a coordinar tot el que es pot fer des del col·lectiu. Un cop organitzat, es va al banc a parlar amb els responsables del desnonament i comencen mobilitzacions davant de la sucursal que poden durar molts dies seguits. Un cop mobilitzats, comencen les negociacions i poden aconseguir una condonació del deute o no. En el cas negatiu, solament queda la mobilització de tota la societat per evitar el desnonament. Així, l'acció des de la plataforma es pot resumir en 4 passos. 1. La coordinació. 2. Assistència al banc i mobilitzacions a les sucursals. 3. Negociació. 4. Condonació del deute. I 5. Si el quart punt no ha triomfat, la mobilització de tota la ciutadania possible. Malgrat això, la plataforma d'afectats per la hipoteca de Cerdanyola ens explica que en la majoria dels casos no es pot fer res i acaben procedint al desnonament i amb el deute acumulat, exceptuant algun èxit com el de Martí. Jo vaig començar el 2009, vaig tindre problemes amb el bar-restaurant que tenia, igual que tots els meus companys, quasi tots són de l'hostaleria i de les obres. Llavors em vaig quedar sense res, vaig tenir que pagar un traspàs. Vaig tenir el traspàs, no vaig cobrar res perquè ningú volia el bar, i llavors em vaig quedar en la ruïna total, ja dic igual que tots els meus companys. Llavors vaig començar la lluita, vaig estar un any aguantant, després vaig rebre el dels juzgats, el punt dels juzgats, i després el subhasta, i després això del desahuci, però això durant 3 anys. Mentre abogats i parlar amb la Caixa, amb el banc, amb el Bankia, i no res, ni una regla, ni res. I el meu problema laboral tampoc, la meva casa som la meva dona, 2 fills grans ja, que tampoc tenen feina, no troben feina, no troben, i jo tampoc, doncs així estava. I vam arribar a la situació que no es podia ni menjar. Ja està, doncs vam estar lluitant, i he estat lluitant durant aquests 2 anys últims amb la plataforma, em vaig juntar amb la plataforma, després ja s'ha fet més gran, per llàstima, s'ha fet més gran, perquè eren 4 i ara ja ho has vist tu, ha sigut el que hi ha, que cada setmana hi ha un cas nou, cada setmana hi ha un cas nou o 2, cada setmana. Llavors el meu va ser així, vam anar a Bankia, després de tot de demanar la dació en pago i tot, jo estic parlant de temps i temps. I ara últimament, el mes d'agost, vam fer la paradeta una setmana allà a Caixa Madrid, amb el Matías, de Barcelona, un altre afectat de la Caixa Madrid, i ens va sortir bé. Es van trucar i ens van dir que amb ell van fer amb el mateix de soci i jo ho vaig fer-ho a l'oficina d'ells. Matías i Martí representen les 2 primeres persones de l'estat espanyol en aconseguir una condonació del deute, la qual cosa no ha significat exactament una alegria. Sempre tens una alegria, descans, però no és descanses, però com que veus el que hi ha darrere, doncs ja m'has vist, estic aquí. Així i tot, Martí no ha pogut tornar al seu pis i ha sigut gràcies a altres organitzacions que ara pot viure en lloguer. La continuació i un pis, el mateix pis on estava, el meu de propietat, diguem, quedar-me de lloguer i no me'l mover. Ni quan la continuació ells me'n condonaven, però el pis no me'l deixaven de lloguer. Després m'he tingut que buscar gràcies a l'Ajuntament, gràcies a Càritas, que m'han deixat per fer una entrada, per pagar una entrada, doncs estic vivint de lloguer. I la feina, ara fa 5 mesos que estic treballant, també gràcies a la Masia, d'aquí, i llavors ja estic treballant amb un contracte d'un any i ja veurem com surt tot. I me trobo amb 59 anys, amb 40 i pico d'anys havent-hi treballat, però me trobo que estic penjat.
estic penjat així, ja. També indica que cada vegada hi ha més autònoms del país afectats, però que els que realment estan sofrint més són els immigrants. Hi ha molt immigrant, molt immigrant, que s'ha quedat penjat, molts s'han quedat penjats perquè li donaven hipoteques, que això també és una cosa per dir-ho. Amb ells li donaven hipoteques, potser firmaven 10 persones o 12 persones en una hipoteca. Llavors què passa? Que la gent s'ha quedat sense feina a la meitat i s'han anat a la seva terra. I els que s'han quedat penjats aquí, que són matrimonis, els pobres no poden pagar. Però t'estic parlant de pisos que potser costen $1.000.000 i estan pagant hipoteques de 1.800, 2.000 euros. Clar, entre 10 o 12 no és res, però si es queden 2 o 3 persones o 4, doncs clar que és molt. I aquesta gent és la que està ofegada. El cas de Martí és solament un exemple, però cada dia hi ha de nous. La plataforma d'afectats per la hipoteca prepara ja mobilitzacions per a les dues persones que poden ser desnonades aquest mes i per a totes aquelles que es troben per primera vegada en aquesta situació. Per a estar pendents de les accions o sol·licitar-los ajuda, es troben a través de Facebook a nivell estatal i en les diferents organitzacions locals, i igualment a diferents webs. En el cas de la plataforma de Cerdanyola, es reuneixen tots els dimecres a les 5:30 de la vesprada al Centre de Joventut.